El tèxtil és un dels sectors que més influència ha tingut al llarg de la història a diferents zones geogràfiques espanyoles. Des del segle XVIII, la producció d'elements tèxtils ha suposat un dels principals elements en el desenvolupament econòmic, social i laboral a regions com la valenciana o la catalana. De fet, a dia d'avui, aquestes zones congreguen a la major part del teixit productiu del tèxtil espanyol, com també ocorre amb sectors com el jogueter. No obstant, és a Catalunya on el tèxtil ha tingut històricament més importància. La producció tèxtil porta aparellades diferents vessants que contribueixen a la millora dels productes que es fabriquen, entre les que s'inclouen els productes químics. Sense ells, seria pràcticament impossible tintar els teixits o atorgar-li major resistència o característiques ignífugues o aïllants. Per primera vegada en la història, el col·lectiu dels químics dedicats al tèxtil celebra el seu simpòsium anual fora de Catalunya i concretament ha sigut en la ciutat d'Alcoi. Un fet que reconeix la rellevància de la capital de l'Alcoià per al sector a nivell nacional. Una ciutat tan emblemàtica i representativa del tèxtil espanyol i internacional com és Alcoi i la Comunitat Valenciana. Les empreses textiles siguen tenint su ubicación primordialmente en las comunidades catalana y valenciana. Y estamos convencidos desde la asociación que debemos trabajar para que la relación entre ambas sea lo más fuerte posible, pues la unión de nuestras fuerzas permitirá hacernos mejores a todos, sin distinción, y situar al sector a los niveles de admiración y respeto que habíamos tenido antaño y que se merece esta industria. En este simposio vamos a intentar entrar en los temas actuales en la industria textil. Esa apuesta por la formación, esa apuesta por los institutos tecnológicos para el desarrollo de la industria. Nosotros, el Ayuntamiento de Alcoy, la Politécnica, llevamos muchos años trabajando en esta idea fuerza y recompensa y agradece que otros colectivos que venís de otros territorios también tengáis la misma idea. L'esdeveniment ha congregat al campus d'Alcoi de la Universitat Politècnica de València, que té una càtedra i està íntimament lligada a ens relacionats amb el tèxtil com a ITEX, a 125 especialistes en la matèria. S'agrupen en l'Associació Espanyola de Químics i Coloristes Tèxtils, un ens que aposta fermament per estretir la relació entre les empreses del RAM, els instituts tèxtils i les universitats que, com el campus alcoià de la Politècnica, ofereixen formació i investiguen entorn al sector tèxtil. Creemos que es un sector y sabemos que es un sector donde nuestros alumnos acaban trabajando, no solo los que estudian el máster de Ingeniería Textil, de todos los 6 grados, de los 2 doble grados y de los 4 máster que tenemos, al final muchos de los 2.200 alumnos que tenemos en esta escuela acaban trabajando en el sector textil. Aquí tenemos empresarios del sector y asociaciones empresariales que pueden dar fe de que creemos que esto funciona. Un tema muy importante que es la relación universidad-empresa y centros tecnológicos, que esto es lo que ha de producir un desarrollo más uniforme y que ambos campos se beneficien de los conocimientos del otro para ir avanzando en los temas más cruciales y más interesantes que demanda esta industria. Durant tota la jornada d'aquest dimecres s'han dut a terme presentacions, xerrades i taules redones en les que s'ha debatut al voltant de la sostenibilitat en el tèxtil o les noves formes de màrqueting per al sector.